Nova gesta del Cerdanyola Futbol Club que aconsegueix classificar-se pels quarts de final de la Copa Catalunya, on podrà trobar-se amb Barça B, Girona, Sabadell, Badalona, Europa o Gavà. En un partit sense gols, la tanda de penals ha tornat a ser decisiva pels verd i blancs. Aquest cop, els visitants no han fallat ni un gol i els locals, al segon llançament, han topat amb les mans de Coca. Així, per 4-5, el Cerdanyola Futbol Club espera conèixer rival per la propera ronda. El partit s'iniciava amb un minut de silenci en record de la dona del soci número 1 del Figueres. Acte seguit, tots dos conjunts sobre el terreny de joc disposats a endur-se en la classificació i sabedors que en un partit únic no val a badar. El Figueres ha dominat en els primers instants de partit, trobant-se en Cerdanyola Futbol Club un tant imprecís que a poc ha anat trobant el seu lloc. Els locals han gaudit de diverses ocasions, frenades per la sòlida defensa verd i blanca i l'experimentat porter Alberto Coca. Per la seva banda, el Cerdanyola ho intentava pilota parada sense encert. Al minut 39, novament l'actuació de Coca ha salvat l'ocasió més clara del primer temps, a xut de Pedro del Campo. Amb el 0-0 s'acabaven els primers 45 minuts de joc. Durant el segon temps, el Cerdanyola Futbol Club ha anat agafant embranzida, amb un gran treball en defensa. Els mitjos i la davantera han anat agafant confiança a mesura que avançaven els minuts. Durant aquests 45 minuts han estat les ocasions de pilota parada les que han marcat el guió. El Figueres ho intentava al 61. Josu, per la seva banda, ho provava al 64. I novament, el porter verd i blanc evitava que els locals encetessin el marcador al 72. Amb un final d'infart, on tots dos equips pressionaven i intentaven el gol, ha arribat el xiulet final i la tanda de penals. Uns penals que han començat a disparar els locals i que han finalitzat amb la victòria pel Cerdanyola Futbol Club per 4-5. Melo, Fran, Josu, Quadras i Francis anotaven pels verd i blancs. Barrera, Murga, Henry i Serra Mitja ho feien pel Figueres. I Coca endevinava el xut del segon penal local, de Chicho, i aturava donant l'avantatge als verd i blancs. Ara, el club vallesà espera amb il·lusió el proper rival a Copa Catalunya.